La meva gran passió és viatjar i aquesta vegada m'he proposat un nou repte. Recórrer i descobrir racons amb encant de Catalunya a través de diferents històries entre vies. Situem-nos a la Vall de Núria, una vall pirinenca envoltada de pics de més de 2.000 metres d'alçada i on neixen una multitud de fonts i torrents. En definitiva, un paratge d'una bellesa natural i paisatgística única. Aquí en trobarem una persona polifacètica i que és experta en el camp de l'evolució i el comportament humà. Una persona que ha viatjat arreu del món a la recerca de vestigis. Hola, Eudald. Com estàs? Què tal? Moltes gràcies, per acompanyar-nos en aquest viatge. Tu que et coneixes tant la zona, ens faràs de bon anfitrió. Estic encantat d'estar amb vosaltres i d'acompanyar-vos. Doncs pugem? On vulguis. Eudald, tu vas néixer aquí, però clar, per la teva professió has voltat arreu del món. Aleshores, fins a quin punt aquesta zona encara està vinculada a tu? Mira, la identitat és el que fa que hi hagi diversitat. I això ho mantinc. He tingut l'oportunitat a la meva vida d'investigador sobre l'evolució humana, estar en molts indrets diferents, deserts, al nord, a l'est, a l'oest, però hi ha una cosa fonamental, que és el que estem veient aquí. L'ecologia, la flora mediterrània, els arbres, que els conec tots, perquè som gent que portem aquest imprinting, estem molt lligats a aquesta terra perquè hem viscut. Jo vaig poder començar a estudiar pels productes d'aquesta terra. Per tant, som la terra, no? I això, per més que et moguis i viatges, no es perd. En què et va influenciar aquesta zona? Fixa't que el que jo he estudiat, que és l'evolució humana, es basa molt en conèixer l'entorn, en conèixer els paisatges, en saber quin tipus de gent havia viscut, com havien viscut. I això t'influeix molt. M'ha preocupat més l'aspecte evolutiu de l'humà dins la natura. I clar, reduït de natura, a la força t'has de dedicar a les ciències naturals. En realitat, el que som nosaltres, la nostra generació, som naturalistes, fem investigació. Núria. Preciosa. El santuari de Núria. Al Cremallera em parlaves de la importància de la identitat, però és que, esclar, amb un paisatge així és molt fàcil sentir-se orgullós de la terra. Molt. I també el Cremallera, que és una part tecnològica, que coneix el lloc fins on arriben els cotxes, on arriba la part urbana, la civilització, perquè cada que arribes a un poble, doncs la gent hi passa. És una carretera que porta cap a Puigcerdà i cap a la frontera. Però clar, arribes de sobte aquí i mira, l'entorn, només queda la naturalesa. I a més de disfrutar d'aquest tresor, què més es pot fer aquí, Núria? Només es pot fer tot. Buscar bolets, per exemple. A la tardor. He trobat a la tardor, perquè quan surten a la primavera ja és més estrany, però es poden fer excursions. Tenim totes aquestes muntanyes, el Puigmal, el Nou Fons, el Nou Creus, descomptat esquiar. Eudald, el d'avui ha estat potser per tu un viatge una mica al passat, no? També, no només la pujada del viatge en si, sinó també t'ha transportat. És una espècie de viatge iniciàtic, però més vegades que ho facis sempre és el mateix, no? Perquè no és l'objectiu, és el viatge. Quan surts del túnel, quan comences a arribar, veus el llac i veus el santuari, veus els nou creus, el fons del paisatge, dius, ja estic aquí, no? Una altra vegada. I és veritat, automàticament, tots aquests records de quan ets petit i de tota la vida de pujar i baixar apareixen com una espècie de resclosa i et sents interrogat una altra vegada com tota la vida ens ha passat, no? Perquè estem a la nostra terra. I per als possibles futurs viatgers, seria possible resumir amb una sola frase aquest viatge? És un viatge al cor del Pirineu, el mite i el paisatge.